Gràcies, Xavier. Malgrat el tema que ens ocupa, sempre és una alegria estar amb la DMD en qualsevol acte que organitzi. Bé, anem directament al gra, perquè no em vull estendre. M'interessa molt les vostres aportacions després. El mes de novembre, entre novembre i gener exactament, doncs es va constituir un grup, un equip assessor del grup parlamentari d'Izquierda Unida Podemos al Congreso de los Diputados, i aquest es va constituir un equip pluridisciplinari, però força homogeni, en la defensa de l'eutanàsia i del suïcidi mèdicament assistit. Hi havia participació de bons coneguts de tots nosaltres, com és en Luis Montes, en Fernando Marín. Hi havia gent de l'Observatori d'Ètica i Dret, com la catedràtica de penal Mirany Supercoll i jo mateix. Hi havia també, per part de Catalunya, la Núria Terribas, ara directora de la Fundació Grífols, i quatre parlamentàries més el coordinador del grup parlamentari. Unes 14-15 persones ben avingudes, i l'encàrrec que se'ns va fer des del primer dia és que donessin idees per redactar la proposta de llei, i això ho vam fer, i penso que el resultat, estic d'acord amb el que ha dit en Xavier fa un moment, és un resultat prou interessant. Tant la Mirany Xucorcoi com jo mateix, i a banda de la trajectòria professional de cadascú, hi varen ser convidats en tant que membres de l'única institució d'una universitat pública, la Universitat de Barcelona, que ens hem posicionat reiteradament, com ja ha dit també en Xavier, a favor de la disposició de la pròpia vida, des que el 2003 varen publicar un document de gran impacte que vam haver de reeditar el 2010 sobre el tema i que l'associació coneix perfectament. Tres reunions es van fer. La primera, al novembre, de caràcter general, a la qual hi vaig assistir. La segona, al mes de desembre, sobre qüestions de tècnica jurídica, a la qual hi va assistir la Mirany Xucorcoll. I la tercera reunió, que era ja una revisió final de l'esborrany que havien fet el grup parlamentari durant les vacances de Nadal, i a la qual hi vaig assistir. L'anunci de la presentació imminent, el mes de novembre, situem-nos aquí, d'una proposició de llei de Ciudadanos, que ells anomenaven de muerte digna, va accelerar el ritme de reunions i de presentació de la proposta de llei. És a dir, vam haver d'anar de pressa. Ens van demanar que anéssim de pressa. Bé, a la primera reunió es van tractar algunes qüestions generals que ara ja entrem en les entreteles, que penso que són interessants que conegueu. La primera era el títol. El primer debat va ser sobre el títol. I el grup parlamentari ens va dir que volia que fos molt explícit. De fet, el títol que vam presentar és Proposició de llei orgànica sobre l'eutanàsia. Així de clar. Sense eufemismes, de tipus muerte digna, atenció sanitària al final de la vida o expressions similars. És a dir, que el que volíem era anar a màxims. Això cadascú pot valorar com vulgui, però és el que és el seu plantejament. Ara, a màxims d'entrada. I fer la llei acabada. Que, evidentment, un tràmit parlamentari podia retocar coses o podia modificar coses, però presentar ja una llei acabada. Bé, arran d'algunes preguntes que els van fer els redactors del grup parlamentari, van dir, bé, el que va quedar clar és que l'ajuda al suïcidi o el suïcidi mèdicament assistit quedaria inclòs en la proposta de llei. I així es va fer, tal com consta en l'article 1, quan diu en objecte de la llei, doncs planteja clarament, ho puc mirar de llegir, quan diu clarament que a efectos d'esta ley
lo referido a la eutanasia resultará de aplicación al suicidio médicamente asistido. Lo cual, bueno, va quedar clar això, ja no vol seguir més aquest debat perquè ja està ben gestit. Va. Un altre punt de debat era els menors d'edat i el que ens vam plantejar al grup parlamentari és que els menors d'edat no emancipats, no jurídicament emancipats, no? En queden de moment exclosos, tot i deixar oberta la possibilitat de que més endavant es prengués en consideració l'ampliació. És a dir, seguir l'estratègia bàsica, però sense haver d'esperar 10 anys de la llei verda. No? Bé, tema doncs aparcat de moment. En el capítol de les definicions, que era un punt que podia generar el debat, doncs tampoc, perquè pràcticament van copiant les que posàvem en l'informe de 2006 del Comitè de Bioètica de Catalunya, que ja coneixeu bé i en la redacció del qual, com ja ha dit tant el Xavier, doncs hi vaig participar. Cosa que realment és per mi va ser un motiu de molt orgull. Tot i que la idea inicial, també us ho dic, que se'ns va dir per part del Departament de Salut, quan era consellera la Marina Geli, i el director general Rafael Mantanera, que és qui presidia les reunions, doncs el que se'ns va dir és que aquest informe serviria per presentar una proposta de llei al Parlament de Catalunya, etc. Bé, en realitat va quedar en un calaix, com bé sabeu. Però la feina feta sempre té utilitat. Un punt interessant i que vàrem consensuar en l'equip d'assessor és que s'inclogués la possibilitat de sol·licitar l'eutanàsia, no pas el suïcidi mèdicament assistit, òbviament, però sí la possibilitat de sol·licitar l'eutanàsia mitjançant un document de voluntats anticipades que així ho especifiqués. I efectivament això es va recollir en, a veure si ho trobo, perquè això són voluntats de cartes, en l'article 5 de la proposta de llei, quan diu que en el cas de tratar-se d'una persona sin capacidad de discernimiento pero que hubiera realizado con anterioridad un documento de instrucciones previas, que es com en diuen al Congreso, de acuerdo con lo recogido en el artículo 11 de la llei 41-2002, la llei bàsica de autonomía del paciente, etc., se podrá llevar a cabo la eutanasia siempre que cumpla los requisitos clínicos recogidos en la presente ley. Això també, evidentment, segueix l'estela d'altres societats que ja porten molts anys amb una legislació d'aquest tipus. Però està bé bé, i vàrem demanar que això constés explícitament en el propi redactat de la llei perquè no hi haguessin equívocs. Així es va fer i també, doncs, estupendo. A veure, un altre punt important del debat, segueixo amb les entretades, com veieu, va ser que al costat de la típica argumentació basada en el principi de l'autonomia moral de les persones i la preservació de la dignitat i la llibertat personals, cosa òbvia, calia remarcar la presència de patiment. La gent deia sofriment, en el cas, no? I no solament la condició clínica de terminalitat, que en el fons és arbitrària, o d'agonia. Així, seguint també en això l'informe del Comitè de Bioètica de Catalunya de 2006, que el tenien també com a llibre de capçalera, l'article 4.3 de la proposta de llei estableix que la persona, entre els requisits, la persona que ho sol·liciti ha d'encontrar-se en la fase terminal d'una enfermedad o, aquesta O és importantíssima, o padecer sufrimientos físicos o psíquicos, una altra O importantíssima, que considere intolerables, que considere qui, pues, la persona, la gramàtica és la que és. I el redactat, doncs, ens va semblar molt correcte i que reflectia bé els punts del debat. A veure,
La segona reunió, de la qual jo no hi vaig assistir, va anar a la companya de l'Emirenxo Corcoi, però evidentment ens vam intercanviar les informacions. La segona distinció va servir per, la segona reunió va servir per distingir clarament, com ja ha apuntat també en Xavier, però que convé sempre repetir-ho, perquè el vocabulari jurídic és el que és i no sol ser precisament transparent, la distinció entre despenalitzar i legalitzar. La primera, despenalitzar, us recordo aquí, encara que ja sé que en sou coneixedors, despenalitzar vol dir que una conducta determinada, la que sigui, i que fins al moment està tipificada com a delicte, deixa de ser-ho. És a dir, treure del Codi Penal, i sabeu que el Codi Penal només castiga. Per això se'n diu Codi Penal. Doncs deixi de ser-ho. Això és el que es va fer, per exemple, amb la Llei sobre Salut Sexual i Reproductiva i Interrupció Voluntària de l'Embaràs del 2010, que també, en aquest sentit, conté un element despenalitzador del que hi havia a la Llei sobre la Interrupció Voluntària de l'Embaràs del 85. Bé, per tant, despenalitzar és això, treure del Codi Penal, que és el que, com també ha dit en Xavier, demanava l'acord del Parlament de Catalunya. Legalitzar vol dir que es promulga una llei específica que regula les condicions per a aquesta despenalització. El reglament estableix els reglaments, els mecanismes de control, etc. Però està clar que una porta a l'altra. La modificació despenalitzadora del Codi Penal exigeix, en la gran majoria dels casos, una llei ad hoc, una llei específica, que n'estableixi els supòsits de despenalització. És concretant la situació clínica de les persones, si un metge o més ha de certificar aquesta situació clínica, si hi ha d'haver un control previ o només posterior, etc. Que especifiqui a més la documentació que caldrà exigir, és a dir, els formularis, o protocols, com es vulgui dir, un full de sol·licitud d'eutanàsia o de suïcidi mèdicament assistit, degudament signat, amb testimonis, certificats mèdics, va, tot això. És el que han fet les altres societats a Europa, Holanda, Bèlgica, Luxemburg, que han anat pel camí aquest de la legalització. L'única excepció és Suïssa, en el cas del suïcidi mèdicament assistit, però per una raó molt concreta i molt particular d'ells, no? Que és que el seu Codi Penal, que és de l'any 1941, ratificat diverses vegades per aquest sistema tan democràtic i tan envejable com és per fer referèndums populars, doncs el seu Codi Penal només exigeix que qui ajuda el suïcidi ho faci per motius no egoistes. I prou. A partir d'aquí sorgeixen, ja sabeu, les associacions de voluntariat, tipus èxit en els diferents cantons, tipus dignitats per ciutadans no suïssos, en fi, i totes les que ja sabeu sobradament. I a l'inrevés, perquè legalitzar l'eutanàsia o el suïcidi mèdicament assistit comporta inevitablement la despenalització de conductes si aquestes es fan d'acord amb allò que estableixi aquesta llei. Torno a dir que aquest és el model holandès, belga, etc. I és el que es feia, el que es va fer, el que es va acordar de fer, o se'ls va aconsellar de fer, al grup parlamentari d'Izquierda Unida, Podemos, etc., etc., en aquesta proposta de llei. Per tant, el grup parlamentari, finalment, atenent el que li vam aconsellar, es va decantar per aquesta segona opció, la de la legalització, inclosa com un addicional final la despenalització. Té exactament igual que la Llei sobre la Interrupció Voluntària de l'Embaràs del 2010. És un model ben obvi.
També és recordar, i això és important, pot semblar una cosa marginal, però atenció. Algun dels juristes que formaven part d'aquest grup assessor i algun sociòleg i altres ens van dir que ens van recomanar això i es va aprovar que la mort produïda per eutanàsia o per suïcidi mèdicament assistit, que recordeu que són equivalents, com he llegit abans, a efectes d'aquesta llei, doncs que aquesta mort seria equivalent a mort natural a tots els efectes i específicament en cas de, per cas d'assegurances, herències, etc. etc. Tot i que en el certificat de defunció caldria especificar que la mort s'havia produït en aplicació de l'eutanàsia o del suïcidi mèdicament assistit d'acord amb la llei corresponent que se suposa que ja existiria. Així doncs es diu el... La prova ho llegim, perquè ho coneixeu, però vull remarcar. Article 7, sobre la causa de la muerte. La muerte producida por eutanasia se considerará equivalente a una muerte natural a todos los efectos, incluidos los relativos a los seguros de vida. Això s'ha de tenir molt present, perquè si això no queda clar en qualsevol llei, les companyies, que al fi i al cap són empreses privades amb ànim de lucre, buscarien aquesta esquerda per no pagar assegurances de vida si n'hi haguessin, per no pagar el que fos o per els notaris posar dificultats en cas d'herències. Per tant, això era important que hi fos i així es va recomanar i així es va aprovar. Finalment, la tercera reunió, la darrera, el mes de gener, va servir per llegir amb lupa el darrer esborrany que ens va presentar el grup parlamentari i dissoldre l'equip assessor. Ja havíem fet la feina, ja no ens tocava. Poc després, una setmana després exactament, entrava el registre del Congrés de les Diputades com a proposició de llei, la roda de premsa i tot el que ja coneixem. Bé, això és el que fa el Congrés de les Diputades. Pues si teniu, recordo que si teniu alguna pregunta concreta que jo estigui capacitat perquè em tingui la informació per respondre, doncs molt de gust, no? Seguim. L'estratègia seguida al Parlament. Bé, doncs la proposta del Parlament de Catalunya per ser presentada al Congrés dels Diputats, la del gener de 2007, que tots coneixeu, és només despenalitzadora per mitjà de la modificació de l'article 143 del Codi Penal Espanyol. És una altra estratègia. Jo, de moment, no la valoro, dic que és una altra estratègia. Ara bé, cas que sigui aprovada la proposta, el Parlament de Catalunya podria legislar perfectament sobre el tema, igual com va fer l'any 2000 sobre la llei d'autonomia del malalt, els documents de voluntats anticipades i tot això. Entenc que és una estratègia, com també ha dit el Xavier, que busca el màxim consens polític per poder fer la llei adequada, és a dir, per legalitzar, si més no a Catalunya, l'eutanàsia i el suïcidi mèdicament assistit, suposant que el Congrés de les Diputades admeti aquesta proposta despenalitzadora. És com dir-los al Congrés dels Diputats: mirin, senyors, vostès canvien el Codi Penal i nosaltres ja ens farem la llei. I si a més la volen fer després una llei bàsica estatal, com vam fer el 2002, copiant, traduint, per una vegada la traducció va anar del català a l'espanyol, cosa que no sol passar, traduint la llei del Parlament de Catalunya, doncs estupendo, cap problema. Més ciutadans peninsulars en sortiran beneficiats. Clar, que si aquesta proposta no és aprovada, la del Parlament de Catalunya o el Congrés dels Diputats, caldrà esperar que el nostre país pugui legislar amb plenitud de dret. Aleshores seria aquesta l'única esperança d'afegir-nos al carro de les nacions més respectuoses amb els drets fonamentals de les persones
i més empàtiques amb el patiment de les persones malaltes. La meva valoració personal i una recomanació, no me'n puc estar d'explicar-se. La no consideració de la proposta de llei d'Izquierda Unida, Podemos, etc., que el nom és molt llarg, per part del Congreso de los Diputados era molt previsible, absolutament previsible, allò que se'n diu faves contades. Qui podia decantar la balança i fer que, si més no, es discutís política i socialment el tema, és a dir, el PSOE, inclòs aquí dins l'anomenat Partit Socialista de Catalunya, no ho ha volgut fer en base a no regalar als promotors de la proposta de llei una repercussió mediàtica i social important, ignorant deliberadament el patiment i els drets de molts ciutadans. Això s'anomena càlcul electoral, s'anomena partidisme, s'anomena sectarisme, o com vulgueu dir-ne, sense parlar del pes que també hi hagués pogut jugar la situació interna del PSOE en l'actualitat. Un altre dels arguments esgrimits per la no consideració de la proposta de llei és la coneguda fal·làcia, que entre parèntesi, qualsevol llibre de lògica a nivell de primària, no cal ni de batxillerat, explica que una fal·làcia és un argument que sembla molt convincent però que en realitat és mentider, de banda. Això se'n diu una fal·làcia en termes de lògica. Bé, doncs la coneguda fal·làcia de que amb unes cures pal·liatives de qualitat no cal l'eutanàsia o el suïcidi de medicament assistit, prescindint una vegada més del respecte als valors, a les prioritats, a les opcions, a la llibertat, a la dignitat dels ciutadans. Qualsevol que parli directament amb professionals pal·liativistes, un mes doncs, vaig anar a fer una classe debat amb un màster de cures pal·liatives a l'Hospital Duran i Reynals, i doncs, va quedar clar una altra vegada més el que ara diré. Doncs qualsevol qui parli sap que, en general, les demandes d'eutanàsia o de facilitar el suïcidi mèdicament assistit o suïcidi assistit, que sovint reben els professionals, especialment els metges pal·liativistes, però també les infermeres, les fan justament persones malaltes que ja porten un temps en les unitats de cures pal·liatives, no els que acaben d'ingressar. I aquests malalts que ja hi porten un temps veuen com tant la seva situació clínica com el seu patiment no es poden ni revertir ni alleujar, a menys, esclar, que s'instauri en aquests malalts la sedació necessària que els anestesiarà, perquè parlem d'això, i que, per tant, els impossibilitarà una vida de relació mínimament satisfactòria. Però, en general, no és això que aquests malalts volen. Acabem. Si se'm permet dir-ho, què recomanaria, si m'ho permeteu, personalment? Doncs que ningú no es faci gaires il·lusions sobre el camí de la proposta del Parlament de Catalunya, tampoc. Ho sento, és com ho veig. Ho sento perquè em sap greu. I per diferents motius. Un d'aquests motius és justament perquè ve de Catalunya. Que continuem treballant tots en el seu àmbit, vosaltres com a associació, els demés, allí on es vulguin escoltar, que continuem treballant en una llei pròpia que es podria titular llei de la disposició de la pròpia vida, que es pugui debatre al Parlament de Catalunya i en la qual l'associació DMD hi tingui una veu important.
i per a la qual el que s'ha presentat al Congreso de los Diputados, juntament amb les experiències d'altres països, pot ser-ne una molt bona base. Aprofitem la feina ben feta. L'hagi fet qui l'hagi fet. I l'hagi fet on l'hagi fet. I també recomanaria que en tant que l'associació i tots vosaltres som part de la societat civil, participem de manera activa en aconseguir el marc polític i jurídic que ens permeti als ciutadans de Catalunya morir en llibertat.